L'energia. La nostra parla, com sabeu, és una llengua romànica, sí, perquè el valencià ve del llatí, com moltes altres parles i tal, i se diu tot llengües romàniques perquè el llatí era la llengua dels romans. Els romans, molt antigament, van conquerir i s'estegueren per tota la Mediterrània i deixaren el llatí, que va anar barrejant-se en altres parles i a més va anar fent en cada zona una evolució i aparegueren totes les llengües romàniques que són provinents i evolució del llatí. Aleshores, resulta que nosaltres, entre totes les llengües romàniques, som els valencians els que tenim la primera novel·la romànica. La primera novel·la que no estava escrita en llatí. I ja haureu sentit parlar d'ella, perquè se titula Tirant lo blanc, de Joan Martorell. Al principi d'aquesta novel·la n'hi ha una història que us vaig a contar. Allà dalt d'Europa, cap a l'esquerra, si la mirem de front, n'hi ha unes illes, una més gran, que pareix un cacauet, unes més menudetes, Anglaterra. Allí en Anglaterra n'hi havia un comtat que era el comtat de Baroig, dels comtes de Baroig, que tingueren de fill a Guillem. Guillem, fill de comtes de Baroig, que tenia que ser comte, des de ben menudet va ser entrenat a allò que estava més de moda en aquella època, que no era la Fórmula 1, que no era el tenis, ni era jugar al futbol, no. Eren els tornejos, les justes i les batalles. Tornejos quan són un contra un altre, justes quan és un grup contra un altre grup, un equip contra un altre equip, i batalles un exèrcit contra un altre exèrcit. I Guillem, entrenat en això, va aconseguir ser el millor que feia les tornejos, les justes i batalles. Va aconseguir ser el millor cavaller d'Anglaterra. De prompte es va casar, va tindre un fill i heretà el comtat de Baroig. I què va fer? Allí en el comtat va organitzar el millor exèrcit de les zones angleses. Això que allà, en Canàries, el llibre diu que Canàries, el califa de Canàries, que tenia un poderós exèrcit, el munta damunt dels vaixells i a Anglaterra a conquerir-lo, i allà que se posa en batalla amb l'exèrcit anglès comandat per el rei anglès que no tenia ni idea de com portar allò, anava perdent les batalles. El califa de Canàries anava guanyant i anava conquerint Anglaterra. On es resguardà el rei anglès? A Baroig, on tenia la part del millor exèrcit. I allí un dia, caminant pel jardí del palau, veu a una verge. El llibre diu verge, no explica si és que no havia tingut relacions amb home o què era. El cas que diu una verge que el veu i diu que si vol guanyar la guerra i expulsar els musulmans, té que nomenar general del seu exèrcit al primer home que veja. I quin va ser el primer home que va veure? Guillem de Baroig, que el rei no va reconèixer, l'ermità. I l'ermità, nomenat general, en un 3 i no res, va i expulsar els moros d'Anglaterra, expulsar el califa de Canàries i guanyar la guerra. El rei feliç i content anà i li digué: estic tan content i tan agraït que d'ara endavant els dos serem rei, els dos comandarem Anglaterra. I en això que Guillem es llevà caputxó l'ermità i li digué: sou Guillem de Baroig, que ningú l'havia reconegut. I ja sabeu, jo sempre he complit amb la societat, sempre he complit amb tots. I jo ja estic en l'última etapa de la meva vida i m'agradaria ara dedicar-me a mi. Viure d'ermità, allí en la cova, entre les muntanyes. I el rei el deixà. La dona serà en ell. El rei nomenà el fill gran capità del seu exèrcit. I allí vivia Guillem, quan un dia, estant davant de la cova amb un llibre gran, apareix un cavall, i dalt del cavall un xic, que anava dormint dalt del cavall. Era Tirant lo Blanc, fill de Tirant de Bretanya i de Branca, un
jove de bona família que volia ser armat cavaller, i com que el rei d'Anglaterra s'anava a casar, havia dit que anava a nomenar cavallers, i Tirant, acompanyat del seu cosí germà Diafebus, a cavall, se n'anaven cap a Londres, i com el camí és molt llarg, Tirant s'havia dormit i el cavall l'havia portat allí davant de la cova de Guillem. Tirant es desperta. Guillem, que el veu, li pregunta on vas? Tirant que li ho explica i el cavaller li pregunta i tu saps com té que ser un bon cavaller? I Tirant li diu que s'ha entrenat molt en tornejos justes i batalles i el Guillem, d'ermità, li diu sí, però n'hi ha moltes altres coses. Pren aquest llibre, que és el llibre dels cavallers. Jo te'l deixo per a que aprengues a ser un bon cavaller. I te'l deixo en una condició, que quan sigues nomenat cavaller, tornes per ací i me'l tornes i m'expliques com està la cosa. Tirant amb el llibre se n'anà a Anglaterra. Als pocs dies, Tirant amb el llibre, acompanyat del seu cosí Diafebus, se n'anaren allí on estava Guillem, i Tirant li torna el llibre. I què ha passat? Conta'm com han estat els nomenaments de cavaller, com han estat les competicions. Tirant dissimulava, però Diafebus li digué sí, el meu cosí Tirant, gràcies al llibre, ha estat el primer, ho ha guanyat tot, i és el que ha quedat número 1, el campió. I gràcies a tot el que havia estudiat i llegit Tirant en aquest llibre, va aconseguir ser el millor cavaller de la seva època, va aconseguir que els musulmans no entraren en l'imperi grec i va aconseguir enamorar-se sent una persona normal, que se caia i se trencava la cama, que tenia enfermedats. Però ell, després de llegir aquell llibre del millor cavaller que havia hagut, Guillem de Baroi, va ser també el millor de la seva època. I conte contat, recordant la nostra literatura, s'ha acabat.